En aquesta reunió del matí, fonamentalment, hem pogut prendre dos acords. El primer, establir mecanismes de coordinació per tal de realitzar les comunicacions per part del govern en coordinació amb el Ministeri. Hem de generar certeses. Les comunicacions han de ser clares. No es pot informar de restabliments i d'anul·lacions del servei. Per tant, un primer punt d'acord, comunicació conjunta en benefici de la ciutadania. Cal donar tranquil·litat, cal donar informacions reals, clares a tots els usuaris i usuàries catalans i catalanes. Un segon acord, i que el govern considera indispensable en aquests moments, és la gratuïtat del servei. Tot el servei de Rodalies, tots els trams, totes les línies, tots els sistemes alternatius vinculats a aquestes línies han de ser gratuïts fins a l'estabilització del sistema, fins a la seva restitució. Per tant, gratuïtat del sistema d'avui fins al restabliment amb totes les garanties del sistema de Rodalies. En aquest sentit, des del govern som conscients que el servei de Rodalies avui ha tornat a no funcionar amb la mínima normalitat, fet que al llarg del dia semblava que s'estava produint ahir. Per tant, un missatge també de lamentar les molèsties, de disculpes als ciutadans i ciutadanes pels inconvenients i els problemes que estan generant en el seu dia a dia. Saben que ja ha iniciat un expedient informatiu i aquí serà on caldrà aclarir algunes d'aquestes qüestions, però n'hi ha una que és claríssima. El govern de la Generalitat i aquest departament és el titular d'aquest servei i el titular és qui indica al gestor d'infraestructures i a l'operadora què ha de fer i què no. Va haver-hi un moment, com vostès saben, on es va acreditar la fiabilitat, operativitat del sistema i aquest govern va indicar a l'operadora l'inici d'operacions. Vistos els aconteixements dels últims dies i no podent-se acreditar a criteri d'aquest govern i d'aquest departament la fiabilitat d'un sistema mínimament normalitzat, hem pres la decisió, i aquesta vegada amb una resolució per part del secretari, d'informar a l'operadora que deixi d'operar aquest servei, que es suspengui el servei de Rodalies fins que es pugui acreditar i puguem acreditar totes les parts, que es donen les condicions perquè es restableixi de manera progressiva un servei amb la fiabilitat que exigeix el país i que exigeix el govern com a titular d'aquest servei. Si estem fent aquest anàlisi, podrem traslladar a la llum dels resultats quins són aquests punts i quins resultats estan donant, però com dic, són 21 punts detectats a la xarxa que ja venen de treballs anteriors, de treballs d'anàlisi entre els equips de Renfe, Adif i el propi govern, i efectivament s'ha posat a disposició aquells serveis que habitualment des del departament treballen en aquesta tipologia de desllavissades tant a carreteres com a ferrocarrils, i els posem també a disposició com a coneixedors d'aquests treballs per complementar i per tal que aquests treballs puguin ser el més ràpids possibles i el retorn pugui ser el més ràpid possible.